Jo soc Miquel Calm Puig, president de FACI. De fet, fa uns 8 anys, el temps passa molt ràpid, entre 7 i 8 anys que vaig entrar de patró i com em vaig donar compte vaig ser el president, no sé com ho faig, però en tot cas ara anem a portar uns 4 anys i mig de president de l'entitat. Bé, la meva tasca com a president del patronat és portar el control del dia a dia, tenir doncs, la relació amb tot l'equip tècnic, i després a mi el que m'agrada, i m'agrada molt, és anar als centres i veure com van funcionant els centres i parlar amb la nostra gent i que la gent se senti diguem, apoyada, recolzada pel seu president. La nostra feina és treballar amb aquest entorn familiar, pares, mares, avis i tal, és a dir, tot aquest entorn, i buscar la manera d'estructurar aquesta família. I per tant, per estructurar aquesta família és parlar molt amb l'entorn de la família, perquè el nen o nena ha aparegut aquí, ha aparegut amb unes dificultats de relació familiar que ell s'ho ha trobat, i que conviure amb això, doncs, evidentment és fatal, perquè aquest nen això li va molt malament per concentrar-se per la seva feina del dia a dia. Sí, sens dubte. És a dir, nosaltres ara estem en un grau d'eficàcia d'un 85 o un 87%, per tant, és important, fem un seguiment, després a veure com està anant, però jo penso que hem de fer un pas més, i com et deia, a l'administració crear nous centres és complicat pel tema econòmic, perquè crear un centre és tenir un espai com a mínim de 180 metres quadrats, és dir, això és complicat pel seu cost, o lloguer, o compra, o per trobar-ho, que també és una altra dificultat. Llavors, jo sempre he tingut, i n'hem parlat amb el patronat, aquesta idea de dir, escolta, hi ha aquesta necessitat, cada vegada, com que tenim més nouvinguts, aquesta necessitat cada vegada hi serà més, desgraciadament, i nosaltres el que ens hem d'obrir a crear una línia de treball d'atenció domiciliària, és a dir, sempre lligada amb l'administració més propera, que és els ajuntaments, i a través dels ajuntaments crear aquesta figura, de dir, escolta, anem a aquesta família que està a tal lloc i fem una acció amb aquesta família i fem un seguiment. És a dir, per comptes de les famílies portar-los cap a casa en un centre que tenim, nosaltres tenim un equip de gent que es desplaci cap al domicili. Tenir sentat aquí el ministre andorrà d'Afers Socials i amb tot el seu equip, i entenc que qualsevol dia d'aquests tornarem a iniciar les converses i, bueno, seria, jo sempre m'ho he agafat com un repte interessant, de sortir, doncs, de fet, Andorra és a casa, però, bueno, que hagin interpretat i ens hagin vingut a veure ells i hagin set ells que hagin contactat amb nosaltres en el sentit de veure que aquesta feina nostra era interessant, això encara ens dona més la raó de que hem de seguir amb aquest camí, aquesta línia de treball. Bueno, jo crec que aquí va ser una qüestió que es va debatre molt, però jo sempre ho vaig tenir clar, és dir, tenir clar en el sentit de que els costos, cada vegada els marges són més petits, els costos acaben sent més grans, llavors sumar vol dir reduir costos, llavors hi ha una sèrie de qüestions que plataforma
té molt ben instaurada i molt ben muntada, i que nosaltres podem sumar en aquest sentit. Plataforma segur que serà set i serà beneficiós perquè tots plegats puguem treure profit tots. Plataforma també, té una línia també en joves que podem canalitzar-ho a través de Faci. Per tant, tots plegats aquí en sortim reforçats i per tant, bé, jo trobo que això era important, era interessant establir aquesta vinculació. Tothom interpreta que és positiu.